El Broadway Babies neix com un concert dintre del context del CaixaForum. Sí, per les nits d'estiu del CaixaForum i ha circulat per tots els CaixaForums d'Espanya, però en origen era per a dues noies. I llavors els temes que hem seleccionat són temes clàssics i contemporanis de teatre musical. Jo diria que és un espectacle recull de musicals, de cançons de musical en versió original, tot en anglès, i que explica la història de dues dones. I en aquest cas hem introduït un noi, que és l'Andreu, que és el guanyador del cicle Monday Monday, i estem encantadíssimes. Hem incorporat un home a la nostra història i funciona molt bé, la veritat. Sí, de fet, la incorporació ha sigut molt fàcil i vull dir que s'ha adaptat molt bé a la història que nosaltres dues explicàvem. She left unsaid. No, she wanted to. She couldn't talk to you. She couldn't find a way. But she would always say. Andreu dona aquesta cosa fresca de l'inici, d'estar començant i es vol menjar el món, està pensant encara què vol estudiar, i li dona un aire bonic, no? Crec que és una bona experiència realment per poder fer els primers pinitos dins el món professional i m'he sentit molt còmode. If I could tell her everything I see. If I could tell her how she's everything to me. But we're a million worlds apart. És meravellós poder-los integrar perquè també aprens, o sigui, és un constant aprenentatge, sempre amb tothom, ja sigui amb gent que hagi treballat molt més que tu, o gent que ve, diguéssim, quasi sortits del forn, com aquell que diu, que també aporten coses noves, i això és molt enriquidor. Jo crec que ser professional no és que et facin un contracte, ser professional és una actitud.